Una fortor estranya s'escampa pel sud de la Noguera. Entre la Sentiu, Bellcaire, la Ràpita i Balaguer es tramita una macrocentral de biometà que podria transformar per sempre aquest entorn. La Sentiu Bioenergy SL, amb seu fiscal a Madrid, finançada pel fons d'inversió danès SIP i amb 4,5 milions d'euros de subvenció de la Generalitat, vol construir la planta de biogàs més gran del sud d'Europa sobre les nostres terres més fèrtils. Gestionaria fins a 500.000 tones de residus anuals i produiria biometà per alimentar la xarxa de gas Nedja Naturgy. Aquest projecte suposa un salt d'escala. És el primer de dimensions industrials al país i obre la porta a una autèntica bombolla del biogàs a Ponent. Un model pensat per maximitzar el benefici de grans inversors i no per resoldre les necessitats del territori. Si s'imposa aquest model, transformaria el paisatge agrícola en una xarxa d'instal·lacions per tractar residus, amb un impacte permanent sobre la terra i la vida rural. Ens volen fer creure que és per gestionar purins, però això és només la justificació per instal·lar-la en zona rural. Per produir biogàs, cal afegir al purí un altre 50% de residus, molts vinguts de fora de la comarca. I el balanç energètic és un despropòsit. Gastaria més energia per funcionar que la que arribaria a produir. Els impactes són greus. Pèrdua de sòl agrari fèrtil, entrada massiva de residus externs, contaminació i riscos per a la salut, 31.000 camions cada any travessant municipis com Bellcaire, Anglesola, la Fuliola o la Ràpita. I les irregularitats també. Dades d'ocupació inflades per obtenir la categoria de projecte estratègic. Incompliment de distàncies mínimes de bioseguretat I tràmits accelerats sense debat tècnic, polític i social. El projecte presenta una forta oposició veïnal i 27 municipis propers s'hi han posicionat en contra. No estem disposats a convertir el nostre territori en una colònia energètica ni en un abocador. Fins ara, amb moltes hores i esforços, hem presentat al·legacions, organitzat mobilitzacions i informat a la població. Ara, entitats i veïnes volen portar el cas al Tribunal Contenciós Administratiu i estudien possibles responsabilitats penals. Necessitem suport per cobrir les despeses jurídiques i continuar la lluita. El futur dels nostres pobles depèn de les accions que emprenem avui. Defensem la terra, la salut i uns pobles vius. Si pots, fes la teva aportació a la campanya de micromecenatge de la plataforma Pobles Vius. Per uns pobles ben vius, terra fèrtil, la nostra energia.